Hola, soy Laia Gombau i avui us presentaré el llibre de Puc ser humiarte, de Blue Jean. Aquest és el tercer llibre i l'última entrega de la trilogia del Club dels Incompresos. El primer llibre és Bon dia, princesa. El segon és No somriguis, que m'enamor. El tercer és Puc ser humiarte. I el quart és considerat un complement, perquè són els textos del blog de la Mary, que és una de les incompreses. Llavors, diguéssim que són tres llibres. Vale. I ara, comencem. Aquest és el tercer llibre i me preguntareu per què no t'has agarrat el primer. Pues no ho sabia, que hi havia tres. No ho sabia. Me'l vaig agarrar i ho vaig veure, però vaig dir, bueno, jo li dono una oportunitat i realment no me n'arrepenteixo. Però bueno, ara sí que comencem. Bueno, en aquest llibre de Blue Jeans van quedar enrere els mals moments que van fer perillar el Club dels Incompresos, però una nova incorporació els ajuda a unir-se més. En aquest llibre hi ha nous personatges i la reaparició d'algú molt especial per a ells tornarà a posar en perill la seva amistat. Són nois molt diferents perquè tenen personalitats super, super diferents i realment potser a la vida real xocarien. Però els incompresos per l'humor, per la humanitat, trobo que es comprenen mútuament i és el fil conductor de la seva amistat. Jo en particular no puc elegir qui ha sigut el meu personatge preferit, ja que la seva personalitat m'ha cautivat cada una d'elles i m'ha encantat. Aquest llibre té una acumulació de sentiments, amors impossibles, passions desbordants, dubtes inconfessables i diversió assegurada. Bueno, i ara, acabat el resum del que tracta, la meva opinió. A mi m'ha encantat el fet de com han acabat les parelles, les amistats. Aquest llibre t'ensenya moltes coses. Realment descriu com ens sentim els adolescents i s'expressa d'una manera que m'ha encantat perquè ens fa veure que no estem sols i que realment ens comprenem. I que realment tothom pot passar moments de dubtes, complicacions, problemes, però que tot se pot solucionar, que no hi ha barreres ni fronteres i que pots aconseguir tot el que proposes i que ningú t'ha de dir el contrari. La veritat és que com escriu l'autor i com entén la vida dels adolescents, m'encanta. També m'ha encantat la seva forma de veure la homosexualitat i ens ha fet veure que tothom no ho veu com tu vols perquè hi ha gent que no accepta l'homosexualitat i realment per el temps que fa d'aquest llibre que es va fer ha tingut molt present que l'homosexualitat és amor, que dona igual sexe, que el que compta és l'amor entre les dues persones. Dona igual dona i dona, home i home, dona i home, classes transsexuals, tot és possible si és amor. L'únic dolent ha sigut l'epíleg, que m'he perdut una mica i ha sigut una mica rebuscat i m'ha costat bastant entendre-ho i he hagut de llegir-me'l bastantes vegades, però al final, més o menys, l'he entès. És una pena que ja no hi hagi més llibres, però aquest ha acabat de la millor manera possible. Bueno, i hasta aquí el vídeo. Espero que vos hagi agradat molt aquesta ressenya i gràcies per la vostra atenció.